Així és que ja veus. Enguany no n'hi ha manera que facin tomàquets aquestes tomaqueres. Mira, ja pots mirar per on vulguis. Ni una. Jo no sé què es passa. L'any passat, ja vas veure... A mi em sembla que l'any passat ja va un collitó de tomàquets, Buah! tomàquets que pesaven 1 quilo. Aixina, tomàquets pareixien melons. Que una tomaca menjava uno prou. En una tomaca dinaves, berenaves i sopaves, tapàvem els tomacots. Enguany només hi ha que 4 tomàquets. Però mira, 4 encara tires per I dalt. això que estira sofre. Sí, però la legítima. Jo no sé què tindrem que fer. Tindrem que aclamar-nos a algun sant o alguna cosa. A Sant Bertomeu ens aclamarem. Una rogativa o prerrogativa, no me'n recordo ara com es diu. Com es diga. Sant Bertomeu. Anem a orar i a demanar-li a Sant Bertomeu que ens ajude. Sant Bertomeu! Bertomeu! Sant Bertomeu! Bon dia, bons llauraors. Bon dia. Bon dia. Així estic perquè m'haveu cridat. Sí senyor, molt pront ha vengut. Anem al gra, mire, és que nosaltres enguany no n'hi ha ni una tomaca. I l'any passat els tomàquets que hi eren com si foren melons, més d'1 quilo. Ni les netegeu, ni lleveu els matolls. Però Com voleu que maduren? Però en tira sofre. Però és que l'any passat van fer lo mateix i n'hi havia moltes. I enguany... No. L'any passat vaig enviar a uns àngeles del cel per a que les regaren per la nit, però enguany no n'hi ha pressupost celestial per als bancals. Pressupost. Pressupost celestial, Vol diu. prendre-mos el pèl. No mos prenga el pèl. Sí, home, sí. Sí. N'hi ha un pressupost. N'hi ha un pressupost, No però sabia jo enguany s'ha acabat. I per als bancals no n'hi haurà res. Per a les collites, res. Ja veus, Que allí en el cel també També funcionen a base de subvencions, això no pot ser. A base de subvencions en el cel. Jo Gràcies. sóc treballador celestial des de que els romans em pelaren com un conill o com una pera. I ja en aquesta època va quedar clar un decret. Estudia i ensenya. Ja, però és que estudiant no creixen els tomàquets, les tomaqueres. Jo, el consell que el puc donar és neteja el bancal, lleva els matolls, però regales. Este vol fer-nos treballar, que mos facin bambolles en les mans. Jo penso que sí. I si això maneja-la, perquè ahir no. És que li tinc molt de carinyo, no vull que s'estropee. Si no treballes, les tomaques enguany no n'hi haurà. Vol fer-nos treballar, està clar. Tinc una cridació al mòbil que segur que és d'alguns que estan com vosaltres o pitjor d'apurats. Així que me'n vaig. Adeu, bons llauraors, que tingueu bon dia. Adéu, Sant Bertomeu. Adéu, Sant Bertomeu. Adéu, Sant Bertomeu. Records a Sant Pere. Adéu. Adéu. Adéu, Sant Bertomeu. Adéu.